Participació de famílies i voluntaris en el procés educatiu dels infants. Aquesta és la finalitat de la comunitat d'aprenentatge de l'Escola Joaquim Ruyra de la Florida. Fa 3 anys que funciona i, segons els seus responsables, amb uns resultats molt beneficiosos pels alumnes. La petita sireneta es va quedar mirant la bellesa de la lluna durant hores. Havia perdut la noció del temps i la seva mare començava a preocupar-se. Obrir l'escola al barri amb l'objectiu de millorar els resultats escolars dels alumnes. Això és el que fa l'escola pública Joaquim Ruyra des de fa 3 anys, quan es va transformar en una comunitat d'aprenentatge. Això implica la col·laboració de les famílies i voluntaris i la seva participació en l'educació dels infants en hores de classe o en diferents activitats fora de l'horari lectiu. Els nens estan supermotivats i les famílies també, perquè veuen com treballen a la classe, què és el que estan treballant i com es treballa. Llavors, tot això, les famílies, sobretot quan després ens reunim i comentem, valoren molt tot l'esforç del professorat i de l'escola. I els nens, encantats que els seus pares puguin ser el seu suport, el seu motor a l'educació. En aquesta classe de tercer toca una de les activitats més representatives de la comunitat d'aprenentatge, la de grups interactius. Tenim una hora i treballem llengua, cada 15 minuts és l'adult que va canviant, rota de taula, i sempre hi ha el tutor, si pot ser que lliure, i va supervisant sempre. I al final de l'hora, cada grup ha treballat les 4 activitats. Llavors és de lectura, de comprensió, d'escriptura i d'expressió oral. Ara estem fent escriure i fem els grups interactius per poder ajudar-nos i per poder fer la feina millor, i tenim més persones perquè ens puguin explicar les coses. L'Escola Joaquim Ruyra és el primer centre educatiu de la ciutat que s'ha transformat en una comunitat d'aprenentatge.